En aquest vídeo veurem com posar una imatge de fons a la nostra vista del Knowledge Forum. Com hem vist en tutorials anteriors, si volem afegir més aplicacions a la nostra comunitat de Knowledge Forum, hem d'anar a les característiques de les vistes. Per fer-ho, podem posar-nos a sobre de la icona de la nostra vista i fer clic amb el botó dret. Se'ns obre un menú i a dalt de tot tenim la funció Editar. Cliquem i s'obre una nova finestra. Ara cancel·lem per veure la segona manera d'editar la nostra vista. Per fer-ho d'aquesta altra manera, haig d'anar a la icona inferior dreta i quan faig clic a sobre, s'obre la mateixa finestra que abans. Les opcions que tenim aquí són canviar el títol de la vista actual, afegir o eliminar comentaris, però en aquest tutorial ens centrarem en com afegir una imatge de fons. Per fer-ho, hem de fer clic a sobre del botó Configuració. I un nou menú se'ns obre. Al final d'aquest menú trobem l'opció de canviar el fons. Podríem canviar el color de fons, però això ja ho vam fer en un altre tutorial. Ara ens centrarem en afegir una imatge nova i per afegir una imatge de fons hem de fer clic a l'opció Imatge. La imatge que volem afegir ha d'estar guardada al nostre ordinador. Ara anem a seleccionar la imatge que tenim guardada i per últim fem clic a OK. Ara podem veure la imatge a la part superior esquerra de la nostra vista. Per modificar aquesta imatge hem de seguir el següent procés. Cliquem a la icona per editar la nostra vista, anem a Configuració, a l'opció Fons i apareixen noves opcions. Podem canviar la mida clicant a l'opció Mida i se'ns obre un menú desplegable on podem seleccionar entre 5 opcions. Provarem amb una vista completa i cliquem i ara OK i OK. I aquí podem veure la imatge de fons completa. Pot ser que la imatge no ens deixi veure de forma clara els enllaços i les icones. Si volem revertir aquest procés i tornar la imatge a la seva mida original, cliquem a la icona on podem editar la nostra vista, de nou, anem a Configuració, a Fons, a Mida i tornem a seleccionar l'opció Mida original. És molt fàcil si el que volem fer és eliminar la imatge per complet. Cliquem a la icona de la vista, a Configuració, a Fons i seleccionem l'opció Esborrar la imatge. Si volguéssim reemplaçar-la per una de nova, hauríem de tornar a seleccionar una imatge, però ara anem a esborrar-la. I cliquem OK.